El districte d'Horta-Guinardó ha presentat l'avantprojecte per a l'arranjament dels jardins de Revellat Pla al Guinardó. Es tracta d'un espai verd de 3,5 hectàrees comprès a la gran illa que formen els carrers de Cartagena, la Ronda del Guinardó i l'avinguda Mare de Déu de Montserrat. L'Ajuntament té previst invertir 1.200.000 euros en aquest mandat, d'un total de 8 que són necessaris per arranjar tot l'espai. L'any vinent es preveu començar la neteja i desbrossament d'algunes zones. Els jardins que envolten el mas de Revellat Pla, actual Museu del Moble, tindran una plaça, camins i uns horts urbans i es conservaran alguns elements de l'antiga finca privada. El districte vol consensuar amb el veïnat quina part vol que s'habiliti primer de forma parcial perquè es pugui obrir al públic. Seran actuacions que aquest mandat no acabarem el projecte, no podem assumir els 8 milions d'euros aquest mandat, però sí que començar a fer coses amb la idea de compartir amb els veïns per on comencem i, si pot ser, començar ja a obrir, encara que sigui una part dels jardins.